Hola gent! Avui veurem respostes reals d'exercicis i treballs d'escola i d'institut. Comencem amb una noia que havia d'escriure un essay, una redacció o un treball sobre alguna pel·lícula que haguessin vist els alumnes i ella va triar Fight Club, club de lluita, el club de la lucha. El seu essay diu així, no es veu gaire bé, us ho escric aquí sota, Fight Club, el títol de la pel·lícula i títol de l'essay. The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. La primera regla del Fight Club és tu no parles o no es parla del Fight Club. Efectivament, els que hagueu vist la pel·li sabreu que els membres del Fight Club no poden parlar-ne amb ningú. Doncs què fa la noia? Deixa la resta del full en blanc, no se'n pot parlar. Lo més bo és que el profe, i això és totalment cert, li va posar un A grade, un excel·lent. Un aplaudiment també pel profe i un excel·lent també pel profe. Pregunta de geografia en un institut de la Índia. La Índia és un país subdividit en 28 estats i la pregunta és sobre el riu Ravi. River Ravi flows in which state? El verb flow és una mica difícil de traduir en aquest context i a la vegada força intuïtiu, flueix com un fluid. Per quin estat flueix? Per quin estat passa? En quin estat flueix el River Ravi? Resposta: liquid state. Evidentment, flueix en estat líquid. Pregunta d'anglès, però no d'anglès com a llengua estrangera, com si aquí fos una pregunta de català. Describe what is meant by forgetting. Descriu què vol dir o què s'entén per oblidar, o oblit fins i tot. Hi ha substantius en anglès que acaben amb ing, no només verbs. Resposta: I can't remember, no me'n recordo. Exercici de biologia i d'informàtica, un exercici de ciències naturals que s'havia de fer amb ordinador. Draw a plant cell and identify its most important parts. Dibuixa una cèl·lula vegetal i identifica les seves its, en aquest cas és un adjectiu possessiu i per tant no porta apòstrof, identifica les seves parts més importants. Vegem el dibuix. Plant cell, la cel·la d'una planta. Identifica les seves parts. Iron bars, barres de ferro. No windows, considera que no hi ha finestres. The keyhole, el pany, molt ben fet, molt ben dibuixat. Seguim amb plantes i amb exercicis que s'han de fer amb ordinador. Aquí la pregunta diu lo següent. List 5 ways that plants interact with each other. Digues 5 maneres o fes una llista de 5 formes en què les plantes interactuen les unes amb les altres. A mi se m'acudeix la pol·linització, però en aquest noi no se li va acudir res en absolut i respon lo següent. They don't, no interactuen. They're plants, són plantes. They can talk or hang out. No poden parlar ni quedar amb els col·legues. Is this a trick question? És això una pregunta trampa? Pregunta de matemàtiques. If you had 3 apples and 4 oranges in one hand and 3 oranges and 4 apples in the other hand, what would you have? Si tinguessis 3 pomes i 4 taronges en una mà i 3 taronges i 4 pomes a l'altra mà, què tindries? Very large hands, mans molt grosses.
La següent pregunta no sé de quina assignatura deu ser. Salut, medicina, ciències naturals, fisiologia, no ho sé. Diu així: How can a man go 8 days without sleeping? Com pot passar un home 8 dies sense dormir? Easy, sleep at night. Fàcil, dorm de nit. I acabem amb una veritable obra d'art. El profe escriu tot de frases i els alumnes han de dir si aquestes frases són true or false, veritat o mentida, verdaderes o falses. I aquest crac escriu les respostes de manera que es pot llegir true o es pot llegir false. Abans d'acomiadar-me, us informo que en Peter Keisner, el birdwatcher que li vaig fer fa uns mesos una entrevista en aquest canal, el 9 de febrer va arribar finalment a les 10.000 espècies. Brutal! Parlant d'animals, ahir vaig veure per segona vegada en tota la meva vida una musaranya. Aquesta d'aquí, en anglès, musaranya es diu shrew. Es va amagar sota el meu genoll en un dels llocs, en principi, menys biodiversos de Catalunya, Sant Adrià del Besòs. En aquesta samarreta que porto posada hi ha una musaranya i diversos petits mamífers, micromamífers. És un programa científic de seguimiento de micromamíferos comunes d'Espanya. I també és un joc de paraules perquè mice és el plural de mouse, ratolí, ratolins. I us informo també que Anglès amb accent obert ja té Facebook i trobareu algunes parides que no trobareu en el canal de YouTube. Vinga, tornem amb la cerimònia dels Oscars. Subscriviu-vos o subscriviu-vos al canal, que és gratuït.